Bueno, la veritat és que estic molt contenta i m'agrada haver pogut venir aquí perquè fa molts anys que col·laborem conjuntament i la veritat que per mi és, bueno, és una alegria poder fer aquesta primera xerrada aquí a ProRunners. Vale? Així, un cop dit això, començo. Jo us vull dir que jo soc dietista nutricionista col·legiada, vale? Especialitzada en nutrició i esport. Vale? Sempre el que dic, quan vosaltres teniu que anar a demanar consell algú en tema referents a la nutrició, ja prou us mitejant perquè aneu a una persona que no sigui experta o no estigui especialitzada en esport. Vale? Canvia molt l'alimentació d'una persona esportista a d'una que no ho és. I aquí us fico un exemple que em va passar a mi tan, bueno, tan bon punt vaig acabar la carrera. Jo vaig, vaig començar a treballar en un centre i vaig tindre la sort o la desgràcia de que la primera persona que em va venir va ser un campió del món de vela. Vale? Llavors, dic això perquè el pobre va anar reduint el rendiment a mesura que jo l'anava tractant. I és per un motiu, perquè jo em pensava que el podia tractar amb els coneixements que tenia jo, la nutrició, recent sortit de la carrera. La carrera et fica molt en l'àmbit clínic, però després no t'expliquen res. Vale? Ara es comença, però va encara molt lent. Llavors, què em va fer? Què és el que em vaig adonar quan vaig contar aquesta persona? Doncs pues que jo no tenia ni idea del que era un esportista. Ell m'anava dient, Anna, pensa que jo faig molt d'esport. I jo, bueno, és una persona normal, però amb més calories, no? Doncs pues, no, doncs pues sí. Un esportista canvia moltíssim l'alimentació, la sedentària. I aquí us ho aniré explicant i ho anireu veient al llarg d'aquest clínic. Vale? No dubteu en tallar-me i en preguntar-me. M'agrada molt la interacció, vale? Entre vosaltres i aprofitant que som poquets, pues, serà genial poder compartir entre tots i nutrir-nos de les experiències que tingueu. Vale? Dit això, el que us he explicat, que una persona sedentària canvia molt l'alimentació si és esportista o sedentari. I els errors dietètics en el camp de l'esport són molts i els tenen tant esportistes que són amateurs com semiprofessionals com professionals. Aquí us fico un exemple. Djokovic, jo del món de tenis, què li passava? Aquella mida que anava competint i que s'anaven allargant les seves competicions, li anaven donant mals de panxa, tenia descomposició, tenia problemes i ningú li sabia trobar per què era. Però resulta que era un celíac asimptomàtic. Vale? Què vol dir això? Que tots hem de treure el gluten de la dieta? No. Simplement que ell tenia una celiaquia que només se li expressava quan feia esport. Per què? Perquè fent esport el cos està molt més sensible i som molt més receptius a notar aquestes molèsties que puguem tenir. És per això que és molt important que ens sapiguem escoltar nosaltres mateixos i saber quan tolerem bé un producte o quan no. Vale? Llavors, un altre exemple seria el cas del Messi. El Messi, els primers anys del Barça, era lesió rere lesió. Ni metges, ni fisios, ni res van saber trobar-li fins que la van anar amb una dietista. I la dietista va veure que com a bon argentí que era, era un gran consumidor de carn. Un excés de proteïna feia que el múscul fos molt més àcid i se li trenqués amb més facilitat. Vale? Aquí dos exemples. Pues que en el dia a dia, quants de nosaltres hem anat a una competició i hem provat un producte que no tenim ni idea de per què serveix o si ens va bé o no, simplement perquè ens els dona un amic. Vale? Això és un altre error que podem cometre. Molt bé, hem de ser molt conscients d'aquest fet. Les eleccions alimentàries incorrectes poden repercutir directament en el rendiment. Podem tenir sort i que no ens passi res, però normalment un gel que pot ser molt bo pot convertir-se en un gel horrorós si no l'hem provat abans. I després ens faci por tornar-lo a provar per les conseqüències que hem tingut anteriorment. Vale? D'aquesta manera sempre s'ha de fer un testing abans de començar qualsevol planificació de cara a una competició. El testing alimentari serà bàsic. En els runners, una de les incidències més grans de problema que hi ha és el problema gastrointestinal. Vale? Flatulències, vòmits, diarrees. Hi ha dos esports que comparteixen aquesta gran incidència en tindre problemes gastrointestinals. És la natació i després córrer, sobretot per asfalt. Vale? O carreres d'ultra distància. Jo vull dir-vos això perquè la Marató de Barcelona, que és l'exemple que us ficaré en aquest clínic, va molt enfocat aquí. Quantes persones hem vist a la Marató de Barcelona que han de parar a mitja marató a vomitar perquè han d'anar al bany, perquè vale? Amb l'alimentació es pot arribar a solucionar això. Jo vaig tindre un cas molt greu d'una noia que no era capaç de fer un triatló olímpic. Vale? O sigui, ella, la seva distància era l'esprint, perquè al passar i passar la distància olímpic era problema rere problema i potser
potser es tenia que passar dues hores al lavabo després. Vaig agafar-la i vam començar a tractar tot el que és el tema alimentari, vam provar productes, vam provar de tot. I al final va ser capaç de fer un Ironman sense tindre cap problema. Després va deixar de venir, ja sabia més o menys com anava la cosa, va tornar a fer un Ironman, va tindre un sol error i ho va pagar després. Vale? O sigui, imagineu-vos com l'alimentació pot canviar el comportament o les sensacions versus una competició. Això és molt fàcil de tractar, els problemes gastrointestinals, que tots nosaltres segur que hem tingut alguna vegada. I és amb una alimentació de fàcil digestió. Com és això? Baix en greix, baix en fibra. I en determinats moments fins i tot reduïm molt l'aportació de proteïnes d'aquesta alimentació. Vale? Per mi la nutrició és un entrenament invisible, no és pròpiament un entrenament. Però sí que sense entrenar-nos estem acostumant el nostre cos a suportar pues, hidratar-se pues, en vez de amb 200 mil·lilitres perquè ens costa molt, anem adaptant el cos a suportar cada vegada més percentatge d'aigua, més mil·lilitres d'aigua, evitant deshidratacions, anem acostumant-nos a prendre gels, a prendre barretes, a prendre productes naturals, vale? Que també no ho hem d'oblidar, no tots som els gels i les barretes, els productes naturals són molt importants també en l'esport. Què passa quan prenem 5 gels? Perquè algú pel 6è és que hi ha un centre. Vale? Llavors, és molt important aquest intercanvi d'aliment natural i aliment artificial. Per mi, per preparar la Marató de Barcelona hi ha 4 fases. Vale? Bueno, la primera de totes seria el testing alimentari, vale? Que això ja ho hem d'anar fent en l'entrenament. La dieta d'entrenament pot començar 6 mesos abans, entre 4 i 6 mesos abans, depèn del nostre nivell a l'hora d'afrontar una marató, o en el cas d'un Ironman o una ultradistància, començar 9 mesos o un any abans. Vale? Per què? Perquè és tan llarga la distància, si ens volem passar 12 hores corrent o anant amb bici o el que sigui, el nostre cos ha d'estar preparat, és que com no ho estigui, no ho haguem provat tot en totes les situacions possibles, serà impossible que puguem acabar amb bones sensacions. Què és el que jo busco? No solament és acabar, sinó acabar bé. Després tenim la dieta precompetició, que és una setmana. Jo us he ficat un exemple, vale? Llavors teniu llibertat absoluta per poder fer fotos. I això? Us ho veus. Després tenim la dieta competitiva, que és del dia de la competició. A vegades, quan és la primera vegada que un noi em ve a la consulta, diu, va, dona'm la dieta precompetició, molt bé. I llavors li envio un PDF a part amb la dieta competitiva. Diu, què és això? Dic, home, que és tan important la dieta d'abans com la dieta durant. Perquè si fem alguna cosa malament en l'esmorzar, en el mig matí o en la recuperació, podem tindre problemes durant la competició o després per recuperar-nos si tenim una altra competició molt pròxima. Vale? I després la dieta de recuperació, que depèn de la distància a la que ens enfrontem, doncs seria de 2-3 dies, casos molt extrems d'Altermans i coses molt exagerades, ja seria una setmana o 15 dies. Setmana prèvia. Vale? Ha de ser molt fàcil de digerir. A mesura que s'acosti la competició, com més fàcil millor. Tots tenim en ment que és l'alimentació saludable, no? Productes integrals, que si afegim l'aguacate perquè porta uns aminoàcids, uns àcids grassos molt bons, no que sí? Muesli. Pues bé, el que hem d'eliminar precisament és la fibra. El muesli porta fibra, si porta avena. Porta fruits secs, els fruits secs porten fibra. El greix de l'aguacate, com més a prop estiguem de la competició, no s'ha adequat tampoc. Vale, us fixeu? Ha de ser una dieta amb un gran contingut d'hidrats de carboni. Complexos i simples si estem entrenant. Pastes, arròs, couscous, mijo. Vale? Provem també altres cereals per no monotonar. És que si no acaba sent molt monòtona. Llavors s'han de provar molts cereals diferents. Patata, pa, vale? També són hidrats de carboni. Treure el màxim de fibra. Els espàrrecs, fora. Carxofes, fora. Vale? Tot el que són verdures amb un alt contingut en fibra, els eliminarem aquesta setmana. Que poden estar el dilluns o el dimarts, perquè ens queda la competició el diumenge, sí, poden estar. Vale? Però els 2-3 últims dies han de ser molt més estrictes. Treure els greixos, també, els fruits secs, 2-3 dies abans d'una competició, no. Perquè el fruit sec és la meitat greix.
controla els olis, controla el tipus de cocions, vale? Les mantegues, i en certa manera també hem de reduir el contingut calòric total. O sigui, nosaltres abans d'una competició què fem? Reduir els entrenaments, no? Com que anem menjant de la mateixa manera, ens adonarem que arriba la competició pum, i hem augmentat 2 quilos. Vale? I això passa moltíssim. Pues no, això simplement és perquè estem acostumats a menjar una determinada quantitat. La setmana abans de la competició, si nosaltres reduïm l'entrenament, la dieta també ha de reduir-se. I bueno, premissa bàsica, eh? No fer canvis de l'alimentació abans d'una prova. Jo us puc ensenyar el menú precompetició que us he preparat i el de recuperació, però ni se us acudeixi fer-me cas si no ho heu provat i no estem a temps de provar-ho. Vale? Per tant, podeu adaptar-ho al que vosaltres ja feu ara. Però si voleu provar-ho, proveu-ho posteriorment, en un entrenament més llarg que feu. Vale? O sigui, aquesta dieta seria, hauria sigut molt ideal provar-la la setmana prèvia de la marató. Provem, fem la marató, mirem com va, i de la marató, tornem a fer-ho. Vale? Aquí tampoc, ui, que malament es veu. Bueno, què us sembla si li passo per mail al Karim i us ho envien? Sí? Perquè aquí no... Però bueno, si fixeu, és cuscús, vale? Aquí una paella, la paella, si està ben cuinada i la fem nosaltres, pot ser superbona per un entrenament. Aquí, calabacín relleno de calabacín, ajo, cebolla i arroz, vale? Fem algo una mica diferent perquè no sigui tan monòton. Espaguetis a la bolognesa, fixeu-vos aquí els últims dies. Puré de patata, arroz, espaguetis, arroz. Carregat al màxim. Perdona, una pregunta, quan, per en un cas, per un celíac, la pasta sense gluten porta els mateixos hidrats de carbó i que... Sí, l'únic que no t'aporta és la proteïna, que és el gluten, sí. Però tot l'altre és igual, és igual. No hi ha cap problema. Pots utilitzar, ja et dic, doncs altres cereals que no portin gluten, uh-huh. L'arròs no et portarà gluten, els fideus d'arròs, doncs, tampoc, espaguetis de maïs, però no hi hauria cap problema, si t'aporta el mateix. Llavors, durant la marató, vale? Els habituaments trobem pues lo típic, que si la Coca-Cola, aigua, Coca-Cola, Aquarius, Powerade, fruits secs, vale? Què hem dit amb els fruits secs? Sí. Que no. Però hem de diferenciar els fruits secs de la fruita seca, perquè si trobem dàtils, panses, orejones, això sí que és bo, això porta hidrats de carboni. El que hem d'evitar són les ametlles, les avellanes, les nous, vale? Llavors trobem gels de gust, es poden trobar taronges, plàtans, en algun avituallament m'he arribat a trobar, no sé si Barcelona, és que tampoc ho especifiquen molt, però no sé si Barcelona hi serà, però en algun avituallament m'he trobat pastes i xocolates. Vale? La xocolata, com més pura sigui, millor. Però com tot, o sigui, s'ha de provar. La xocolata és ideal quan ens n'anem a fer alpinisme, o anem a fer escalada tot un dia. Per què? Perquè encara que porti una mica de greix, com que no estem a uns nivells cardiovasculars molt elevats, no passa res. Però si ens plantegem fer una marató amb determinats tipus de xocolata, potser llavors sí que ens fa... que ens repercuteix negativament, vale? I després fa que podem trobar en forma de l'entrepà, vale? Una de les coses que dic que es provi són en marató, no? Un altre tipus de disciplines, bici, per exemple, o trail running, són entrepans d'una llengua de pa de molla, millor de panaderia, que no sigui de Bimbo, i amb armagada o codony. S'enrotlla, s'aixafa i es fa com una barreta natural. Vale? El que us deia, de no només provar aliments artificials, també anar buscant tots aquests aliments naturals. Molt bé. Això és el que jo em plantejaria si hagués de fer la marató. Vale? Hem de beure aigua, hem de beure isotònica, hem de preparar una alimentació, no sempre tirar de gels, perquè jo, per exemple, més de 2 gels, doncs, no. Suplementació energètica, he de plantejar taurina, cafeïna, Red Bull, m'he de plantejar alguna cosa d'això. Després, he d'utilitzar un element ergogènic, tot això us ho aniré detallant ara, eh? I per últim, minerals, necessitaré minerals o vitamines? Doncs, anem a veure-ho, vale? Aquí us he fet el perfil de la distribució de la marató. Veiem que aquí, a partir d'aquí, al quilòmetre 15, o sigui, tenim un avituallament de 2 quilòmetres i mig. I al quilòmetre 15 comencem a tenir
aliments sòlids i fitxecs, que són això verdet, que veiem al costat. ¿Vale? És important, que nosaltres no volem dur un camelback perquè en una barata no es porta un camelback. Genial, o sigui, hi ha un avituallament cada 2,5 km. Ara, ens hem d'aprofitar. No és cada 5, ara. És cada 2, no? Bueno, el primer és cada 5, 5, 7 i mig, 10, 12 i mig, 15, 17 i mig. Vale, ha canviat. Sí, jo també pensava que era cada 5, però al veure la imatge aquest any, cada 2 i mig. Bueno, jo el que dic, estudiem-nos això, si els avituallaments són cada 2 i mig, genial, perquè llavors podem agafar l'aigua, podem agafar la isotònica, provant abans la isotònica, si hi ha el pobre, doncs nosaltres ja estem un temps abans provant el pobre, ¿vale? Que no ens sentim malament. O fem les competicions molt grans, perquè podem trobar que la isotònica està o molt diluïda o molt concentrada. ¿Vale? Aprenem també a saber què hem de fer en cada cas. Si trobem una isotònica que només és sabor i no hi ha res, haurem de prendre algú més sòlid, a part, perquè no tindrem els hidrats de carboni que necessitem. I si passa al contrari, que és molt concentrat, doncs bona una mica i seguir amb aigua, ¿vale? No saturar-nos. Si fiquem massa hidrats de carboni i massa glucosa al nostre estómac, no s'absorbirà bé. Aigua, ¿vale? Serà bàsica. Suem, estem eliminant aigua, ¿vale? Però quan? Doncs no sempre, perquè la isotònica és el que ens donarà els hidrats de carboni. L'aigua serà ideal en aquests moments en què nosaltres volem prendre gel, uns dàtils, ¿vale? Una marmelada. Per què? Pues perquè si nosaltres mengéssim aquests aliments amb aigua, amb isotònica, estaríem amb el mateix, concentraríem massa l'hidrat de carboni al nostre estómac. ¿Vale? Qualsevol presa de gel, del que sigui, s'ha de fer amb aigua. ¿Vale? L'ideal seria, per cada gel, 300 ml d'aigua, per absorbir-ho bé. Jo sé que és difícil. Quan més aigua puguem ingerir sense que ens doni, sense que ens senti malament, millor. Penseu que deshidratacions del 6 al 7%, les conseqüències són irreversibles i a partir del 2% ja té conseqüències sobre el rendiment. Vale? I una altra cosa, o sigui, rehidratar després, quan acabem la marató, si nosaltres estem deshidratats, rehidratar amb aigua només pot agreujar la deshidratació. Vale? Sabem els casos aquests d'hiponatrèmies que hi ha hagut a Ironman de Frankfurt. Eren persones que van passar-se tota una competició bevent només aigua. Nosaltres suem minerals. Vale? Si bevem aigua sola i no aportem aquests minerals, estem afavorint la deshidratació, estem encara suant encara més i excretant encara més minerals. Vale? L'aigua, sobretot en condicions de calor, ha de tindre sempre sals minerals. Vale? Bé, això ja m'avanço. Però això no és una isotònica, que a vegades ens ho prenem com una isotònica. Hi ha algunes marques que els tablets aquests sí que són isotòniques, però aquesta no. Hem de vigilar, perquè nosaltres podem pensar-nos que això és una isotònica, ens ho prenem com una isotònica i això són només minerals. Vale? Això és el que podem complementar l'aigua. Després, a part, veure la isotònica. Píldores. Hi ha píldores que també t'aporten aquesta sal, si no fa falta que t'ho barreges amb l'aigua. Vale? Molt bé. Bueno, les diferents begudes que trobem, hipotòniques, isotòniques i hipertòniques. Cada qual més concentrada en hidrats de carboni. Les hipertòniques seran les que utilitzarem com a recuperador, vale? En una marató. Isotònica, competició. Hipotònica, potser abans, per exemple, per carregar-nos una mica, vale? Tot i que tampoc és necessari. Una hipotònica és l'aigua. Aigua sí, que haurem de beure abans de competir o de fer un entrenament. Com sabem si una beguda és isotònica o hipotònica? Us ho dic perquè jo m'he trobat que en els etiquetatges una beguda que està considerada una isotònica resulta que és una hipertònica. Vale? Hi ha bastanta controvèrsia i desconeixement en aquest sentit. Doncs molt fàcil. Si la concentració d'hidrats de carboni que veiem en l'etiquetatge és entre el 4 i el 8% és isotònica. Vale? O sigui, entre 40 i 80 grams per litre, isotònica. Si ho supera, hipertònica. Si és inferior, hipotònica. 40 i 80 grams de què? De sals?
Hidrats de carboni. Hidrats de carboni, ah, sí, sí, sí. Bueno, no us ho vull complicar, però les salts també contribueixen a que sigui isotònic o no. Vale? Però bueno, això ja s'ha de part. Alimentació i suplementació energètica, ho hem de fer de forma regular. Vale? Un gel ens pot durar, en una dona li pot durar una hora perfectament, en un home normalment els dura un pèl menys, entre 40, 45, 50 minuts, depèn de les característiques físiques de la persona. Ara veieu l'important de fer el testing abans? Si nosaltres no sabem la duració de cada un dels aliments, quan els incorporarem el dia de la competició? O el dia que ens n'anem a fer camí de Santiago? Corrent, no sé, per dir alguna cosa. Eh? O sigui, hem de conèixer molt bé quan ens dura cada un d'aquests aliments. El mateix amb tots els altres. Vale? O sigui, el sàndwich, la marmelada, el codony, el plàtan, les panxes, barretes, gominoles, gelis... Vale? Ho hem de fer amb tots. Testing alimentari, abans. D'acord? Això és una cosa que us uniré dient molt i em faré cansina. Però és que fer la prova de tots els aliments abans serà bàsic. Ergogènesis. Vale? Ergogènesis és ergonutrició, és millorar el rendiment a través de la nutrició. Ens interessa fer-ho? Podem provar algunes estratègies. No ens interessa fer-ho? O nosaltres sabem que sense cap tipus d'aquests elements energitzants o complementaris podem fer una marató, una mitja marató, el que sigui, en condicions. Genial. No farà falta. Vale? Però si busquem millorar una marca personal, si busquem anar amb més intensitat, a un ritme més elevat, a tal, això sí que ens pot ajudar. Vale? Us he ficat alguns exemples. Cafeïna, taurina, teïna, energitzants. Vale? Una cosa, la cafeïna comença a fer efecte entre la mitja hora d'haver-la pres i el pic màxim en sang és els 60 minuts. Què vol dir això? Que depèn de la velocitat que aneu, si ho reserveu el gel al quilòmetre 30 llargs, potser es comença a fer efecte quan arribeu a meta. Vale? Condicions de calor. La cafeïna pot deshidratar, incorporar més hidratació durant la prova. Us he ficat carnitina i creatina. Vale? Vosaltres creieu que ens ajudarà a millorar el rendiment? Sabeu què és, no? Sabeu que hi ha molta gent que s'ho pren en aquests dos tipus de suplementació. No, no sé què fan. La carnitina l'utilitza molt per perdre gres. No està comprovat. Vale? O sigui, de moment, a nivell científic, no està comprovat que serveixi per això. La creatina, diuen que augmenta la massa muscular, que augmenta la força, que augmenta. Sí que és veritat que augmenta el rendiment en esforços curts i molt intensos, com pot ser una sèrie curta. Però en una marató la creatina segurament no ens farà res. Vale? Red Bull, Five Hour Energy, què passa amb això? No són estimulants, no? Són estimulants. Ho consideraríeu com la taurina i la cafeïna, no? Jo sí, sí. Però clar, no sé si per desconeixement, no sé. A mi no m'agraden massa. La passa que bueno, són coses que estan aquí i suposo que van tenir també el seu profit. No? Són energitzants, vale? Combinar la cafeïna i la taurina potenciaria l'efecte energitzant. El problema és que aquestes dues substàncies combinen també la gluconeolactona. Combinar cafeïna, taurina i gluconeolactona pot ser perjudicial per la salut. A nivell cardíac? Ah. Sí, la cafeïna mateixa, és a dir, un sucre de cafeïna també, fins a quin punt en una llarga distància és bo? Ah, depèn de la quantitat. Sí, estem parlant sempre de quantitats moderades i controlades. Ah. Però clar, depèn de la quantitat, sí, la cafeïna també pot ser perjudicial. Doncs pues aquí us dic, ojo amb, aquesta, amb aquests dos suplements begudes, vale? Perquè per un esportista ja prou que estem forçant el nostre sistema cardiovascular i el nostre cor per forçar-lo més en això. Vale? És un xute que no us el recomano pas. I llavors tenim els BCAAs, vale? Que també, ara hi ha un pedaçó de prendre els BCAAs. No. Bueno, mira, aquí porta tres de... Porta BCAAs, leucina, xerocina, valina. Vale? Aquests tres serien els aminoàcids ramificats.
Per què poden servir els aminoàcids ramificats? Us els prendríeu per una marató? És que no tinc prou coneixements. Sé que són necessaris, bueno, jo crec que sí, el poc criteri que tinc, crec que són bons en proves de distància. Si regeneren el múscul, és energia que va directa al múscul i regeneren el múscul i permet un millor rendiment muscular. Crec que va per aquí el tema, no sé si m'he explicat. No m'has equivocat, eh? Però ja tenim una sèrie de, no sé, 7 o 8 aminoàcids essencials que el cos per si no fa i que l'hem d'anar a buscar a fora, que no ho veu, no sé, aquí dius que n'hi ha 3. Tres dels aminoàcids ramificats. Els essencials és un altre tipus. Clar, és el que no sé, aquí no sé, jo no tinc quins són ramificats aquí. Els aminoàcids ramificats són bàsicament 3, leucina, isoleucina i valina, no fa falta usar-los, els aprengueu. És molt fàcil de veure perquè en els pots de BCAAs normalment et ve aquí apuntat al costat una proporció 2, 2 punts, 1, 1, o 4, 1, 1, o 8, 1, 1, vale? Els BCAAs, com tu has dit, llarga distància. Però si te'ls prens al finalitzar, conjuntament amb un recovery, el recovery acostuma a tenir ja BCAAs. Per tant, no t'aportarà res. Però en canvi, en carreres molt llargues que superis les 4, 6, 8 hores, aportar-los cada 4 hores, per a que la proteïna vagi directament al múscul a reparar el dany muscular que hi ha hagut durant la competició. És aquí quan seran molt necessaris. Aquí serà necessari? Home, depèn del temps que estiguis fent la marató. Si t'has d'estar 6 hores, sí. Si t'has d'estar 4, no. Si t'has d'estar 2 i mitja, 3, encara menys. O sigui que realment tots aquests gels energètics que porten BCAAs... Per llarga distància o per muntanya. Però normalment t'acostumes a estar més temps. Però clar, per el que dius, has d'estar més de 4 hores, per dir així, no? Més de 4-5 hores, i tot el que sigui menys d'això, realment tampoc no... Hi ha els dos antivaços. Si tu et fiques a... Si tu te'n vas a una prova de muntanya que té molt de desnivell, doncs potser ens haurem de portar abans. Però és perquè veieu que això sí que és important, però si no sabem prendre, doncs tampoc ens farà res. Gastar-nos els diners perquè no ens faci res, doncs... I després, com puc, és a dir, com sé jo els aminoàcids que porten aquests gels que jo vaig a comprar? Mira. Perquè sí que em posen, és a dir, a l'etiqueta o a fora, però sí, més BCAAs, no? Aquí, per exemple, aquest... Però clar, si dius que aquests són els ramificats. Algú, vale? Aquest et diu que porta aminoàcids. Vale? Llavors tu te'n vas aquí... I et diu que conté valina, que és una aminoàcid ramificat, isoleucina i leucina. Té els 3 BCAAs. Aquest gel te l'endús a llarga distància i pot ser molt bo per substituir els BCAAs que tu necessites. Després hi ha una altra cosa que hem de tenir en compte, és els grams. Clar, aquí t'aporten 450 mg de BCAAs, però és que per al teu pes potser necessites 2,5 o 3. Llavors hauria de complementar el que falta. El que veig és que és prou complicat, eh? No té coneixements. Podria fer un mínim més de suplementació perquè realment és un món molt interessant i per aprofundir molt, vale? Però no vull tampoc extendre excessivament. Perquè us feu una idea, vale? Aquests 3 minutets, no ho he ficat perquè sí, sinó que hi ha un motiu, és que és el consum aproximat de les reserves de la glucosa que tenim, les reserves de glucosa són limitades. S'acaben. Llavors, una persona que sigui sub 3 en una marató haurà gastat el 80% de les reserves de glucosa. Per això és tan important anar-ho portant. Una persona que sigui sub 4 haurà gastat el 90%. Però és que una persona que sigui sub 5 haurà gastat el 99,5%. Sabeu aquests moments en què tenim unes pàgeres brutals i no hi ha manera de sortir, no hi ha manera de sortir, no hi ha manera de sortir? És perquè hem arribat a hipoglucèmia. Hem arribat a consumir al màxim les reserves de glucosa, no les hem aportat correctament o no les hem pogut absorbir per lo que sigui correctament i llavors costa molt de sortir d'aquí. Perquè és que tu segueixes fent exercici, segueixes consumint. Vale? O sigui, tardes, pots tardar molt de temps si és que et recuperes. Per això, constant, vale? Alimentació cada 40, cada 60 minuts, en funció de com ens vagi, hidratació contínua cada 15-20 minuts, aigua, també, amb sals minerals, quan anem a prendre el suplement sòlid.
Vale? Un cop a l'hora, un cop cada 45 minuts. Minerals. Sempre en el, que, en el primer que ens basarem és en el sodi. Per què? Perquè per suor el sodi és el que més es perd. Vale? Posa el potassi, després el calci, després el magnesi. Vale? He ficat també l'imatge del magnesi. Aliment rics en magnesi, i gens de magnesi. Què hem de fer si patim rampes? La primera causa de rampes és una deshidratació. La segona, falta de sodi. La tercera i la quarta hi ha falta de potassi i magnesi. Vale? És a dir, si nosaltres tenim rampes, primer de tot controlem que no sigui per una deshidratació. Vale? No avançant, després sals, després magnesi. Ho dic perquè si comencem per al darrere, i primer de tot ingerim gels de magnesi, potser seguim tenint rampes. I ens preguntem per què, si el magnesi serveix per la rampa, sí. Però com estigui, si tinguis una de les, un dels factors anteriors el, malament, no et servirà de res. Però per el tema de les rampes, que anem de passar fa 2 anys, el tema de dret de deixar els bessons, o sigui, en tot part, de tot arreu i tant, és un problema, suposo que tot va lligat, d'hidratació prèvia, és a dir, durant 2 o 3 setmanes abans que em mateix que t'ho que no has fet bé el millor hidratar-te bé prèviament, no el mateix dia, diguéssim, de la marató. Mira, pensa una cosa, ha de ser molt bèstia les 2 setmanes anteriors que s'hi fes, o sigui, has de fer alguna cosa, t'has d'haver deshidratat molt, perquè tu quan t'hidrates, el que excretes se'n va per orina el mateix dia. O sigui, tu per hidratar-te bé, només que ho facis les 24, 32, 48 hores anteriors és suficient. Però, o sigui, diria més, perquè no hem arribat al mínim d'hidratació durant la competició. Molt bé, autovestiment, per mi és superimportant. Encara que coneguem la prova, que sapiguem que tenim avituallaments cada X quilòmetres, que coneixem el que hi ha. Per què? Perquè podem trobar-nos productes amb els que no estiguem familiaritzats. Jo vaig organitzar uns avituallaments a la prova, i tot era així, es va publicar a la web, es va publicar al Facebook, i el dia de la prova em diu, bueno, què, com va? Tots els avituallaments estan al seu lloc? Diu, Anna, hi ha hagut un problema amb el subministrador i no hem pogut, no s'ha pogut arribar al 50% dels productes. Molt bé. O sigui, el que s'havia dit, amb el que apuntaven els corredors, no, no vam poder fer servir res. Vale? Per tant, sempre tinguem alguna cosa. És que fins i tot quan nedem, els nedadors, si fiquen sota el meu re, mira que és difícil nedar i tindrà alguna cosa sobre, sempre hem de tindre alguna cosa sobre. Vale? Pot passar que estiguin esgotats els productes amb què nosaltres comptàvem. Què fem llavors? Ostres, si hem comptat amb allò i resulta que venen un dia, perquè els primers de la marató doncs, van agafant 2 o 3 gels i se'ls van guardant, i els últims són els que ho paguen. O que els aliments no estiguin en les condicions idònies. Me'n recordo una prova de mar obert. Jo estava en un avituallament, el 7,5, i resulta que a 35 graus l'únic gel que tenia era la cafeïna. I era horrible, o sigui, és que els nedadors no podien ni empassar-s'ho. Què vam fer? Vam retirar-ho directament perquè estaven tots vomitant i vam anar tirant doncs, de l'aigua, de la isotònica i dels plàtans que teníem. Ja està. Però per això és molt important que portem alguna cosa, perquè quan ens passi alguna cosa d'això ens pot tirar a la competició en l'aire. Pautes de recuperació. Podem tenir una patència després d'una competició. Utilitzem un batut, un recovery. Un dels recoveries que... Aquest recovery de veritat és que m'agrada molt perquè la proporció d'hidrats de carboni i proteïnes que té és molt adequada per resistència, per proves de resistència. Llavors, aquí en tenim un. Si fos una prova on el que fes servir molta potència muscular o molta força, potser ja no seria tan adequat, necessitaríem més proteïna. Vale? Però per una marató aquest és ideal. Que tenim una potència, recovery. Quin és un altre recuperador natural? Super recomanat, el millor. La llet, els làctics. Vale? Podem fer un batut, làctics, amb iogurts, perfecte.
¿vale? I després, el menjar que hem de fer després ha de ser ric en hidrats de carboni, va ser greix, perquè per recuperar tots els hidrats que s'han anat esgotant, és que és bàsic. Vale? Fins i tot tenir a la motxilla o a la persona que ens estigui esperant haver guardat allà un entrepà de marmelada pot servir ja per recuperar aquesta glucosa. Vale? Un exemple. Pues 30 minuts, durant els 30 minuts després d'acabar una beguda de recuperació, fixeu-vos la quantitat d'hidratació, vale? Tu pots prendre la beguda amb 250 ml de llet, d'aigua, del que sigui, però després ve estar hidratant. Mig matí, suc de taronja, vitamina C per antioxidar-nos, sàndwich de formatge per untar, 0% i per mil dons, vale? Proteïna, i galetes Maria. Ojo, les galetes Maria han de ser amb una proporció de greix molt baixa, perquè n'hi ha algunes que tenen més greix que la pròpia bolleria, que un croissant. Vale? Així que controleu el que és l'etiquetatge. Dinar, hidrats de carboni, alguna de verdures per als antioxidants, per als minerals, per les vitamines, i una massa bonica, que segueix sent el mateix. Vale, recomanació final. La dieta no pot ser igual per tots vosaltres. Jo tardo més o menys una setmana a fer una dieta individualitzada. Vale? Per què? Perquè s'ha d'adaptar tot això a les vostres característiques personals, familiars i laborals, estat nutricional que teniu actualment, tipus d'esport que practiqueu, òbviament, el temps que fa que practica esport i el tipus d'entrenament que esteu duent, hores diàries, el volum diari, com va canviant aquest volum al llarg del temps i període de la temporada que ens trobem. I després d'això, nois, moltes gràcies. Pots anar al menú setmanal, aquell moment, eh? Però jo tinc molts dubtes amb l'esmorzar, perquè com llegeixes tantes coses, aquí parles de l'esmorzar, just del dia de la marató? No. Ah, no, no, no hi parlo. Hidrats de carboni, torrades amb marmelada, torrades amb codony, fins i tot si te'n menges 3 hores abans o 3 hores i mitja, pots fer-te un entrepà de truita. Vale? Però la truita no la facis amb gaire oli. Si és amb clares, encara millor. Vale? Un batut de fruites. Sí, tot el que sigui de fàcil digestió. Làctics i... Sí, no. Cap problema. Si tolerem bé els làctics, podem prendre'ls. Si tenim una intolerància, no. Però si els tolerem bé, endavant. I 3 hores abans d'iniciar. L'ideal és entrar 90 minuts i 3 hores i mitja, 4. Abans, depèn de la teva digestió. Mira, per exemple, jo tinc molts problemes digestius durant les curses, sobretot quan passo de cert volum de quilòmetre, no? Com puc detectar què és el que m'està causant, si sóc celíaca d'aquestes o... S'hauria de fer una dieta de fàcil digestió abans i anar-la provant als entrenaments, com primer els curts i després anar-ho allargant. Bueno, recuperant la pregunta que m'has fet, com et dius? No tu. Ah, ella sí. No, de l'esmorzar. Ah, tu ets. Jo, sí. Sí? Pues un dels esmorzars millors que hi ha, vale, si tenim poca patència o veiem que no digerim bé les coses, és papilla de cereals de bebè. I la papilla de cereals de bebè és superdigestiva. Sí, però de cereals. Saps això, la papilla de cereals? Sí. Pues això, per exemple, està molt bé, et recupera els hidrats de carboni, i amb una noia... T'ha d'agradar, per això, no? Els meus fills, 17 i 15, i ens han demanat arrencar. A mi m'ha gustat. És que jo sé que hi ha gent que sí, agrada molt. S'han estat els hidrats de carboni. Una filla, per sopar. I jo, aleshores, va, també no em va. Un altre cosa, cereals. Però cereals tipo Kellogg's, que no porten fibra. Saps el que es dona normalment als nens? Doncs això per als nens és horrible. Però en canvi, per un esportista que està previ a una competició, prendre's una hora abans o una hora i mitja abans és molt digestiu i et dona molta energia. I tornant a la teva pregunta, que m'he quedat una mica allà...
És això, anar provant de distàncies petites i després cada vegada més llargues i fer dieta de molt fàcil digestió. Però en el teu cas, en vez de només la setmana prèvia, seria totes les setmanes. Fins a trobar què és el que no toleres. Que pot ser que no sigui la fibra, pot ser que sigui el greix, o pot ser que sigui un aliment que tu habitualment el prens pensant que no passa res i el dia que estàs en una competició, pum, et passen. Ja sé que em sento millor, però no sé què és el que em sento malament, no? O sigui, sé que jo què sé, per exemple, la patata bullida, la pastanaga, no em donen problemes, no? Perquè és un estofat de pastanaga i patata, no? Però no sé què és el que em faci el clic, no? En el qual, doncs, si em prenc algun element que és el que em fa ser... La patata i la pastanaga tenen molt poca energia. Prèvia a una competició potser necessitaries algun més. Jo és que... Jo a vegades em faig molt pesada, però el que fico al sopar previ és arròs. Vale? Perquè no té gluten, et digereix una mica millor, vale? Normalment es tolera bé. Que no t'agrada l'arròs o no d'això, doncs uns espaguetis, uns macarrons passats. Com més passat i més cuit estigui a menjar, millor es digerirà. O sigui, també es tracta de facilitar al màxim la digestió. Ah, perdona, i això ho volia preguntar. I els integrals, què? És a dir, pasta integral o arròs integral? Sí o no? Per quan? No, per això, és a dir... Prèvia competició? Prèvia competició. La fibra l'hem d'eliminar. Bueno, prèvia competició, clar. O sigui que no. En canvi, una altra cosa és que si tu estàs habitual a prendre grans quantitats de fibra, no passa res. No passa res. Llavors endavant. Però si no estàs habituat, llavors el que has de fer és canviar-ho i utilitzar coses refinades. Per això us deia al principi, un esportista no és el mateix que una persona que no ho és. Aquest noi, el primer que vaig tenir, jo vinc a ficar-li coses integrals i tal, i no sé què, vinc a verdures, fruites, a integrar, tot integral. I a mi se m'ha plenat, a mi se m'ha ni de donar una gata. Estàs sola? És que també era robar-ho, clar, per la concentració, per ser el reprix, per tot. O sigui, la fibra, igual que el greix, retrasa molt el buidat gas, retrasa molt l'absorció dels nutrients. Llavors el que hem de fer és facilitar-ho. Com ho facilitem? Prèviament. Però sí que és veritat, o sigui, hi ha gent que li va perfecta una amanida de pasta integral al sopar abans. Clar, tot és provar-ho. Fa mesos que he introduït l'integral, però només em va passar l'os i va. I sobretot faig això, és a dir, arròs integral, el que és per al pas, el que sigui, i... Però bueno, vaig fer un altre... Un dia el que pots fer és provar l'altre i comparar les sensacions. Si es tracta al final, provar tot i comparar les sensacions que tens. Una cosa amb l'altra. Sí, jo vaig fer amb la idea de, diguem-ne, de... És que hi ha tants conceptes d'aquí, és a dir, és que aquí no passa que saps, com més fibra i més les li donis, més et passa la vida gàstrica. Per això s'ha d'incorporar tots aquests aliments amb algú com a cada més, perquè farà que estigui saciant molt més temps. En competició? Però en competició no, però el que dius en competició no. Mira, en el cas que sigui que fos una persona que sí li sentés bé i m'ho demanés, tingués la competició a la tarda i jo li tingués el dinar, jo li diria, en vez d'una hora i mitja abans o dues hores, prendo tres hores i una hora i mitja abans. Perquè hagis tingut temps d'anar al lavabo, perquè hagis tingut temps de fer una bona digestió i quan estiguis en competició ja estiguis començant a absorbir els hidrats. O sigui, però ho sé, és molt brillant. Són molts conceptes? Són molts conceptes que, ostres, primer t'has de conèixer molt i després aquests conceptes que són molts, no? Els ha passat. Sí, sí. De per si no els sabem. No, és normal. Hi ha quatre nocions. Però bé, el problema principal és la quantitat de fibra. Són els que, sense saber-ne... Jo estic aquí a les 12. Llavors, creen molts problemes. Perquè fas coses que no són més adequades, tens problemes, l'empitjores, o al contrari, la porta de cagar una magra, el típic. Un gen. Sí, té, un gen. Renta cada hora, molt bé, però si aquest gen és de magnesi, els gens de magnesi no porten energia. El gen que t'aporta energia, doncs això,
és un gel normal, el gel que tu veus aquí, no sé, mira, hidrats de carboni. Comencem a deixar per demonitzar els hidrats, que eren els dolents i els més malos, això fa poc. Però per exemple, un gel normal, la quantitat d'hidrats de carboni, és a dir, tot això està regulat, no? Està regulat, però cada marca s'adapta una mica el que la demanda. Sí, vale. El normal és que t'aporti entre 1 grams el cidro, el gel cidro, i 30 en gel. Tens de tenir una part sota de l'hipotòmica, sí. Ah, però després tu, per això, aquest, el complement és amb aigua, però fins a l'hora, fins que no tornes a prendre una altra cosa, prens isotònics. No, no, si per això et feia la pregunta, és a dir, perquè, és a dir, per calcular què tarda en fer-te efecte un gel normal. Un gel normal, què tarda en fer-te efecte i quan atura? Un gel es pot tardar a fer efecte. O sigui, aquesta de les coses més immediates. El més immediat és la isotònica. A partir d'aquí, la isotònica s'absorbeix quasi immediatament. Un gel pot tardar 3 minuts. Unes amidones... A fer efecte 3 minuts. A començar, a fer efecte. Pujar la glucosa en sang. 3-4 minuts. Però clar, és progressiu, per això et dic, per acomparar-te una pàgara... I quan hi ha? Doncs has d'esperar. Doncs mira, uns 45-40 minuts, 60, amb dones que són... que normalment tenim una estructura muscular, no, bueno, tenim una estructura muscular però més petita. I el 3-4, és a dir, els anteriors més o més la mateixa? Sí, també avui hem de... Jo si voleu un dia vinc i us explico només les propietats del gel per l'aigua de suplementació energètica. Però perquè us feu una idea. Ara tots, o la majoria d'estats, tots anem incorporant el soc. Perquè arrel de la por del que va passar a la Beòvia, del que va passar a Frankfurt, del que va passar... Que hi ha de persones. Llavors, per exemple, és líder en gel als Estats Units. Té molts sabors. I de moment, clar, som la primera marca que va fer gels. Tenen una mica més de coneixement que les altres. I per això, no sol dir el que feia, o sigui, sempre serà molt, molt visual pel que et fiqui. És un envàs que de seguida ho menges. Hi ha altres marques que són bons i bones en altres coses. Victoria Endurance. M'encanta perquè té un gel que és de taurina, m'encanta el recuperador. De multipower, els BCAAs, o sigui, de cada marca vas collint i vas mirant que és el millor que tens. Te n'adones de quan fa falta el mineral? Bueno, normalment, quan arribes a la deshidratació que necessites minerals, vas tan fet a nivell psicològic que no saps. El que passa que, és a dir, ja no entenc que el que s'ha de fer és reveure això, és a dir, poses a fer una marató, però lògicament perdràs molts litres d'aigua. Per tant, posar la hidratació des del primer moment. Sí, sí, des del minut. Per suposo que anar mantenint, és a dir, no arribar a perdre. És a dir, si suem, parlem de sal, minerals, l'important aquí és reure de res, no? Hidratar-se. Hidratar-se. Per minut. Que tu tens que és una prova que no tota la tarda, de 90 minuts. Però una prova que s'està 3-4 hores, per molt més que estiguis al matí, com no t'hidratis correctament, el quilòmetre 30, o el quilòmetre 25, o el quilòmetre que sigui, i cal estar, si cal utilitzar-se, si cal dos i mig, no cal, o sí. Jo ho faig, jo això és que passa jo agafo de l'avituallament. Un botellín, si me'n dona, si no, doncs vaig omplint el bidó que porto i no el deixo fins al següent. El següent fa molt. Per què? Perquè si jo, per el que sigui, resulta que el següent a l'interament el tinc als 5 quilòmetres i jo per fer 5 quilòmetres estic 25 minuts, Sí, tu pots fer una marató i està tan baix, eh? Pots fer una marató i està tan baix.
tracta de conèixer els minerals i de saber què és el que has d'escollir, els minerals, quan són més i més pensables. Sí, però es pot més. Extendem molt més sodi. I plata de pasta de caixa. Esa es otra de la cuestión. Prende el plato de la cuestión. ¿Se comaría ya de la poesía o durante la cursa? El plato es una cosa que tan puede anar bien o mal. Mañana sabéis, pero... O sea, ya los cortes tienen esperando un plato. Y ya está. O n'hi ha d'altres que van suyo. ¿Y por qué? Pues porque el plato, si está verd, té més fibra. Costa més de digerir. Si está madur, ja està una part digerit, vale? Sí, com, es pot perdre com esmorzar, però madur. Unes torrades amb plàtan aixafat, que ja l'estàs encara facilitant més la digestió perquè l'aixafes, l'oxides més. Genial. Plàtan madur. Jo no recomanaré mai un plàtan verd, eh? Això sí. És que això, com la meva filla té fructosa, ja havíem dit que els plàtans tenen que ser verds, no tenen que ser. Per això et dic que cada persona al final és una pel·lícula. Aquí, realment, o sigui, per això dic, dic que sí. Plata, no, dic, aquí, clar, és que no, és un món tan ample, que jo he intentat fer-los un resum, vale? Però clar, fixeu-vos en les preguntes que hi ha aquí. Sobretot en suplementació, en com s'ha de prendre per millorar la salut, per rendiment, per no tindre les hidratacions, dèficits de sodi, potassi, magnesi, rambes, problemes de panxa... Fixem-vos si hi ha coses. Composició corporal és una altra. Quina composició corporal hem de tenir? Com millorar-la? Bueno, yo suposo que d'aquí que va fer la primera sola idea un any antes, no? Fer una sessió, clar. No, ara començar això, pues, amb un test alimentari, de treure tota la seva i començar a treballar molt abans, no? Pues, aprendre un mes abans d'agafar la dieta que tenia idònia per fer una cursa o una altra cursa. Mira, jo els esportistes que comencen de pràcticament zero, vale? És seguiment exhaustiu. O sigui, cada mes estic allà, cada mes fem, cada mes tal, WhatsApp, no sé què, no sé quantos. Els que ja tenen rodatge, la porten 10 anys, o 5 anys, però han fet moltes proves, fent esport, a vegades, no sé com pensa el que tenen exhaustiu, perquè es coneixen ja molt i dic, prova tot això, diu, ah, la meitat ja m'ho crec. La meitat de la feina feta. Per això dic que també el tipus de seguiment sí que s'adapta a la persona, no serà la meva. Deixa tornar al món dels aminoàcids. Sí, sí, jo ho encantada. Aquí has dit els ramificats. Sí. Però n'hi ha més els altres. Sí, quina diferència hi ha entre aquests ramificats i els que no són? Sí, no. Que els ramificats, s'ha vist? Que van molt bé per reparar el tall muscular, perquè directament van al múscul. Nosaltres els absorbim i pum, van al múscul a reparar. Vale? A més a més, aquests tres, la leucina sobretot és molt anabolitzant. Vale? Això no vol dir que ens fiquem així, això vol dir que anirà de seguida a reparar-se, però perquè tingui un efecte superior, ha d'estar complementada amb isoleucina i valina. Vale? O sigui, és simplement que una substància sola, la leucina per si sola, no tindrà el mateix efecte que aquests tres junts. I com que aquests tres són els que directament van al múscul, que no va a passin per cap altre lloc, clar, és molt fàcil recuperar la nostra proteïna muscular amb una ultra resistència. Què vols dir? Que els altres aminoàcids sí que s'han de processar per ramificar i el rost tarda més. També fan l'efecte, però tarda més. Sí, tenen un altre tipus d'efecte. Això seria més que res per controlar que hi hagi una reducció de múscul post-entrenitens, post-competició. O sigui, cada proteïna, cada aminoàcid, val per unes, i cada dosi, val per unes coses concretes. No, no, sí. És complexa, eh? Però, bueno, està bé com ho pregunto. Hi ha inquietud. No, en quant a la recuperació. Clar, que no està. Al final ja no saps si fas bé o no fas bé. Jo he incorporat a la dieta des de fa tant mesos, jo què sé, la chia, la quinoa, antioxidants, i la sacarboni també, molts aminoàcids, de tots tipus, pensant una miqueta en això. Però al final ja no saps si fas bé, si no fas bé. No, està bé, perquè la chia és el producte natural que de moment s'ha vist que té més omega 3. Sí. Vale? Llavors, estupendo, sobretot perquè té bastant de dèficit d'ingesta de peix. I a més, ara s'està veient que el peix està tan contaminat que quasi millor que no te'l mengis. Bueno, que no vegis el consum.
per una convocatòria amb omega 3. Sí. I abans de prendre un suplement amb omega 3, prefereixo fer un omega 3. Jo intento evitar suplements, productes d'aquests. Intento buscar la forma natural. Sí, sí. És que tot el que tenim aquí l'hem trobat de forma natural. Ara, sí que és veritat que els artificials estan processats de tal manera que s'absorbeixin més ràpid, facin efecte més ràpid, vale? Però si nosaltres només fer podi, com anem a competir amb el xip? Sí, però, ojo, tu has de prendre durant un període, vale? És a dir, has de seguir les racions durant 7 dies, 15 dies, depèn de l'exigència. Abans o després? No, no. Bueno, depèn. Si és molt exigent, jo diré potser que comences una setmana o dues setmanes abans. Si no, pots començar 3 dies, el mateix dia. Però vol dir després de l'entrenament, no? Abans, quan vas a fer els 30, no? Abans, sí, abans, no? Però comença a preparar el cos perquè no et passa una baixada. Això abans de l'alegria, o sigui, no fa falta prendre-s'ho abans del entrenament o tal. Però això què fa? És aliment per augmentar la teva flora intestinal. No. Llavors, la major part de les malalties, sí, sí, és a nivell digestiu. Millora les defenses d'aquí, llavors fa... I a nivell natural,
hi ha algun tipus de dieta per educar? Sí. A nivell... És a dir, incorporada cada dia, cada setmana, amb una proporció augmentada, sí. Jo que incorpori la dieta, hi ha alguna manera de facilitar que no hi hagi... Antioxidants, vitamina A, pastanaga, carbassa, mango, taronja, vitamina C, kiwi, pebró, taronja, pinya... Vitamina A i C. I la vitamina C no et curarà d'un refredat, però sí que tal que et previndrà agafar-ne un. Vale? Llavors, una persona que sabeix que arriba a l'octubre, passa el fred, bon, aquest any no, però... I és propensa a tindre constipats, i sobretot si de les parts respiratòries elevades, vale? Molt si cal, un suc de taronja o dos kiwis o pinya tal cada dia, ajudar-me a previndre. No, però tot no és la panacea, eh? O sigui... No, ja sé que no és la panacea, perquè al final està rebaixada. Sí, sí, això de defensa és això, això. Ah, també et cura ràpid, suposo que l'estat de salut és bo i cura ràpid, però vull dir que... Però, pam, hi ha moltes. Sí, sí, sí. I baixar rendiment, hi ha moltes... No, no, és una de les coses que tenia... És que no sé més... Segur que no, això sí. En algun lloc he dit, bueno, què fer? Què puc procurar la dieta per intentar evitar o reduir el màxim? Un cas és que em passa i si tens aquells dos o tres dies que... Mira, doncs jo el que faig és fer-me un petó, un liquat, un trituro, una taronja i una pastanaga. Ja té vitamina C i vitamina A. M'ho faig al matí o quan vulgueu, eh? Tampoc s'ha de fer una pauta. Ja està. Això mantindrà les defenses? Ajudarà. O no, ai, sí, sí. Ajudarà. Ara estava pensant en tot el tema aquest del col·làgen. Això què? El col·làgen. Recomanes, no recomanes? Que això que venen aquests productes que venen aquest crisop, no? Con àcido, sí. No sé què... Sí, aviam, s'està demostrant que sí que millora, però és com tot. Que estàs fotut de les articulacions. Fret-ho. Que no? No. Un aliment natural després de porc. Sí, la verdad que cada una de las carreras te ponen sobre el colágeno porque antes o tres veces todos los sobre el colágeno. Sí, sí, sí. Bueno, es que ahora vemos que es por todo arriba. El caldo d'ossos també porta molt colágeno. El caldo d'ossos. O sigui, fer-te caldo natural amb l'os de la... Pues, saps que un caldo amb l'os... El caldo... El caldo... No és l'os en si, és el tendó. El que et dona, o sigui, el tendó, que ja és l'animal total, i els fumos és el que et dona la gelatina. Bueno, serà perquè és bravo del col·le. Perquè queda gelatina. Clar, sí, sí, és la gelatina. Ara, no confonguem amb les plaques de gelatina, això no ens millora res, eh? Perquè això s'ho prenien abans els culturistes pensant-se que millorarien i tal, a nivell muscular, les gelatines. Ah, també no sí, no van dir que anava bé. No fan res. Era després, però sí que m'ho van dir. Sí. Això és proteïna de mala qualitat. Ja. Es nota per això, no? Sí, i la proteïna, sí, per exemple, de l'agar-agar, que és aquesta alga que tenen fa proteïna, és de bona qualitat, també. Ostres, doncs aquí m'has enganxat perquè ho hauria de mirar. No l'he analitzat aquesta. O sigui, és una alga que serveix per fer les gelatines i diuen de bona qualitat, i que ho has dit. Sí, doncs t'ho hauria de mirar, això, perquè la veritat és que no ho sé, ara no recordo, o sigui, ja, recordo moltes coses, però justament aquesta no l'he mirat mai. Yo lo que quería preguntar, gente, por ejemplo, a mí ahora lo que me pasa es que voy a hacer la maratón y ahora, después del entrenamiento, como esta semana he tenido mucha ansiedad de comer Nutella o cosas así. Entonces, por falta de algo, de hidratos de carbono, normalmente. Cuando tenemos necesidad de comer azúcares simples, normalmente es falta de hidratos de carbono. Pero ojo, que no hayas hecho una reducción energética esta última semana o estas semanas, y entonces lo notes, y tu cuerpo te pida lo mismo que comías antes. Yo como mucha pasta, bueno, quizás como demasiada pasta, entonces, no sé, pero es lo que hago siempre, tampoco... Sí. Pero estás, a lo mejor por el exceso de ejercicio, ya por el cansado. Si estamos hablando de volúmenes muy elevados, entonces ahí el cuerpo te pide más. Y si te pides, normalmente es porque lo necesitas, ¿eh? Uh-huh. Es lo
súper restrictiva en grasas porque queremos definir al máximo o se piensan que van a definir al máximo y tal, al final lo que te pide el cuerpo es atracarte de día. ¿Vale? Entonces se tiene que ver por qué te ocurra. Pero yo diría que es por el exceso de ejercicio que comentas. Pero muchos kilómetros ahora. Muchos kilómetros. Que tomas menos hidratos en carbono de los que deberías. Es que me pasa, siempre que hago mucho ejercicio, o en épocas determinadas, me pasa lo mismo. Digo, no sé, me da esa ansiedad y de... Y ahora me... Bueno, ya pasamos. No sé si es que me falta marín, no sé. Incrementar la fruta, ¿no? ¿Cuenta como hidrato de carbono o cuenta como azúcar? Cuenta como hidrato de carbono simple. Sí. La fruta es azúcar. El dátil es genial en carreras porque es de me sienta mejor las frutas secas que más azúcar tiene. Por eso, a ver, un deportista con mucha demanda energética pues he llegado a poner 5 o 6 frutas al día. Pero claro, estamos hablando de 5.000, 6.000 calorías diarias. A una dieta de 2.500, 3.000 calorías, yo haría 3 frutas.